Isabel de Villena fou una religiosa i escritora valenciana del segle XIV. Va néixer probablement a València el 1430, filla bastarda d'Enric de Villena. Va ser batejada amb el nom de Leonor Manuel. Va viure la seva infància envoltada de nobles a la cort d'Alfons el Magnànim, fins que als 15 anys va entrar al monestir de la Trinitat de València, on més tard seria anomenada abadesa. Durant la seva vida religiosa, Sor Isabel es va guanyar fama de santedat i va reunir al seu voltant un nodrit grup d'escriptors que la veneraven per la seva altura intel·lectual. Isabel de Villena és la primera escritora amb nom conegut de la literatura valenciana. Va morir al mateix convent on va residir 45 anys, víctima d'una epidèmia que assolà València l'any 1490. L'única obra que s'ha conservat d'ella és Vita Christi, publicada a València el 1497, per l'abadesa que la va substituir. Vita Christi és una narració sobre la vida de Jesucrist, escrita amb el propòsit d'il·lustrar les monges del seu convent. La seva originalitat rau en el fet de que l'autora és capaç d'omplir-la amb la seva prodigiosa imaginació i el seu punt de vista femení. Així, el que havia de ser una vida de Crist esdevé en les seves mans la vida de la Mare de Déu. El llibre comença i acaba amb el naixement de la Verge i la seva assumpció al cel. El que més destaca de l'estil d'Isabel de Villena és l'utilització d'un llenguatge senzill i viu. Evita conscientment els cultismes i l'artifici literari, buscant la naturalitat i la felicitat de comprensió per al públic a què destinava la seva obra. Llegint la seva obra, ens ve una pregunta important. Podem dir que Isabel de Villena era una autora feminista? La seva obra és almenys clarament femenina, ja que les autèntiques protagonistes del llibre són les dones. I també hi destaquen alguns detalls tradicionalment atribuïts a l'emotivitat del caràcter femení. Però el que més s'ha discutit és si Sor Isabel, a més de fer una obra femenina, va fer també una obra feminista. Sembla obvi que el seu llibre constitueix una resposta a la misogínia que impregnava tota la literatura medieval. Jaume Roig, l'autor del llibre més misogin de la nostra literatura, mantenia una intensa relació amb el convent de la Trinitat, ja que n'era el seu metge. Sor Isabel devia conèixer el llibre i la tradició que pretenia continuar i volgué fer el seu Vita Christi, una resposta a l'espill, destacant virtuts femenines i demostrant la falsedat de les acusacions. Si entenem per feministes la defensa de la dona, no hi ha dubte que Sor Isabel de Villena pot ser considerada com tal, a banda de l'existència del feminisme com a moviment organitzat.